Bon dia, benvinguts, benvingudes a la presentació de l'informe anual del Consell de la Ciutadania corresponent a l'any 2021. Anem a començar l'acte. El format de l'acte serà híbrid i a públic, de manera presencial, al Saló d'Actes del CPP de Burjassot i persones que es connectaran a través de videoconferència. La primera part de l'acte serà la benvinguda per part de Mari Iglesias, presidenta de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, Alfred Costa, director general de Punt Mèdia, i a continuació, Júlia Sevilla, presidenta del Consell de la Ciutadania, donarà pas a la presentació de l'informe. Una vegada finalitzada la presentació, obrirem un torn de preguntes, tant per a les persones connectades per videoconferència com per a les persones que es troben ací de manera presencial. Quan vulguem, podem començar. Té la paraula la presidenta de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació. Gràcies. Gràcies. Bon dia a tots i totes. Benvingudes i benvinguts. Gràcies per acompanyar-nos avui així presencialment, els que heu fet l'esforç per l'horatge que estem tenint. I també els que esteu a casa de manera telemàtica o en els vostres llocs de treball. Gràcies per estar amb nosaltres en aquesta presentació. El Consell de la Ciutadania és l'òrgan de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació encarregat d'assessorar en matèria de programació i també d'exercir la defensa de l'audiència, tot arreplegant-ne queixes, suggeriments i també, sí, també felicitacions. Ens feliciten també, no tots són queixes. Les 13 persones que formen part del Consell de la Ciutadania són representants del teixit associatiu valencià i treballen per tal d'assegurar la presència de tota la diversitat de la societat en els continguts i la programació de Punt Mèdia. Els informes anuals, com el que avui presenten, són fruit del treball d'aquestes persones durant tot l'any i ens donen una fotografia de tot el que s'ha fet i, més important encara, de tot allò que encara falta per fer o que hem de millorar en els mitjans de comunicació públics. Volem agrair l'esforç de totes i tots els membres del Consell de la Ciutadania, especialment en aquests anys en què ha sigut més difícil treballar per la situació pandèmica. Moltes gràcies per tot aquest treball i gràcies per la vostra atenció. Té ara la paraula Alfred Costa. Gràcies. Bueno, jo també seré molt breu. Benvinguts i benvinguts tots. Bueno, pues està molt bé que la fita, que la data ha coincidit en un moment en què sembla que la ciutadania comença a donar-nos una miqueta d'aire i a celebrar que els serveis públics de ràdio i televisió parlen de les mateixes coses, dels mateixos temes que preocupen al que la societat civil entén que ha d'estar en l'avantguarda del que és la nostra informació i el nostre entreteniment. Volem agrair moltíssim des de la mercantil, des de la societat, l'acompanyament que fa el Consell de la Ciutadania, la sensibilitat que té també per a traslladar-nos tots els temes i encoratjar-nos, no?, a estar sempre pendents del que pot ser de vegades el dia a dia d'una empresa de la nostra magnitud pot passar desapercebuda per la quantitat de temàtiques i, bueno, reivindicacions de caràcter social que se'ns fan. La nostra implicació, com saben els membres del Consell de la Ciutadania, és ser ràpids i eficaços també en la gestió de les queixes i suggeriments, que en són moltes, donem fi d'això, per la seva quantitat i també per la seva qualitat. És a dir, tenim un molt ample ventall de persones interessades en aportar a aquesta casa molt diferents sensibilitats i creiem que podem donar resposta en la mesura en què som una empresa pública i que tenim aquesta responsabilitat. Bueno, pues cada any la gestió de la societat, de Punt en particular, i de totes les plataformes, com sabeu, està assessorada també, fiscalitzada pel vostre treball, per la vostra mirada, pels col·lectius als que representeu, i ara també pel Consell Audiovisual de la Comunitat Valenciana, del que tenim un representant ací. Com podeu veure, formeu part dels cercles de garantia del compliment no només de la llei i del mandat, sinó també del compromís social i mediàtic que hem adquirit amb els valencians i les valencianes. Jo poc més puc dir i este és el missatge. Moltíssimes gràcies. Bon dia
I moltíssimes gràcies per totes les persones que esteu ací, per a l'acompanyament de la direcció, per als membres del Consell Rector i del Consell de la Ciutadania, que han tingut el gust i l'esforç de vindre ací en aquest moment i en un dia que, com estan comentant tots, no és del més agradable per a fer una excursió per les carreteres. És de veres que estem pràcticament ja en l'últim any de la nostra participació i la nostra presència en la radiotelevisió valenciana. És de veres que, recordant com es començaren aquesta tasca i com es començaren, jo tinc que fer referència a tota la il·lusió que teníem i que encara mantenim per ser a les circumstàncies que, com s'ha comentat, han agreujat la nostra tasca i han evitat que moltes vegades les reunions que sempre tenien la proximitat i aquest valor que fa que al estar juntes les persones, els afectes i els sistemes de relació funcionen d'una manera més fluida i també més, no sé com dir-ho, el contacte o la proximitat física també fa que d'alguna manera els sentiments i les relacions siguin millors. La nostra tasca està clar que és... jo vaig estar un mandat treballant en el Síndic de Greuges i estos consells, tant el nostre com el de les altres televisions autonòmiques i la televisió estatal, que tenen uns consells pareguts, d'alguna manera tindríem una part nostra que seria la que té la missió el defensor del poble en l'organigrama de lo que és les institucions de la Generalitat Valenciana. D'alguna manera repleguem i té també una part, com ha comentat també el director, que per una banda sí que és de veres que la gent té més tendència o mosseix més el protestar per les coses que no ens agraden i ens costa també el donar les gràcies o el afavorir o el comentar coses interessants que estan passant en la ràdio i televisió que d'alguna manera o al voltant de lo que és la tota mitjà de comunicació que té una importància fonamental. I nosaltres recordem-la sovint que els mitjans de comunicació tenen un paper en el marc de l'estat democràtic perquè sense informació, hi ha una frase molt, molt repetida que és la informació és poder i precisament aquest poder en les estats democràtiques el titular del poder és el poble, en la qual la radiotelevisió està i totes les mitjans de comunicació de caràcter oficial que ahir tenen d'alguna manera la seva justificació i la seva importància. Perquè pot ser que en algun moment la gent pense i una altra televisió i ara tenim que pagar més impostos i ara tenim... I moltes vegades això és la percepció que té la ciutadania quan no té la formació. No dic que tinguin que donar la formació a la televisió, però sí d'alguna manera tot el que significa l'educació per a la ciutadania, l'educació de formar persones ciutadanes, té també aquesta funció de saber que la informació és molt important, o sigui, que saber el que passa darrere de lo que és una foto, una pantalla, un esdeveniment normal i corrent, poden haver coses importants, influències, etc. Per exemple, ara tinc que fer referència també a dues persones que en aquest moment no estan així. La que ha arribat, felicitem de nou a la presidenta de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i, per una altra banda, també hem de fer referència a André Llocum, que, com sabeu, és un ucranià que forma part com representant de la joventut en el nostre Consell i que també, per ser un naixement, el cognom no pot dissimular, en aquests moments està fent treball per lo que és tota la guerra, les conseqüències de la guerra, que són el trasllat de persones d'una manera o d'altra. En especial, i és de veres que sorgeixen en aquests moments també els sentiments positius i negatius. Estem escoltant i veiem i hi ha que donar publicitat per a no caure les màfies que n'hi ha esperant a les dones per a llançar-les al camí de la prostitució. Bé, d'alguna forma, la informació, el que la gent arribi a enterar-se de qui és qui,
és important també per a un manteniment dels drets. Hem de veure si tenim en compte i veiem tot el que hem fet enguany, en aquest any, per una banda, és de veure que el que hem fet ha sigut, tenim per banda legal que fer dos reunions, o sigui, dos informes a l'any, una reunió mensual, és la que es va acordar per al Consell Rector, per al Consell de la Ciutadania, i tenc que dir que així que és de veres que no ens fan mal les hores que dediquem, perquè el rato, si se pot dir rato, que estem normalment el dilluns una vegada al mes, presents o per instrument mediàtic o personalment en el Consell de la Ciutadania, té darrere tot un treball que no deixem de fer-ho les vegades que faci falta al llarg del mes en què ens reunim. En el qual sí que és de veres, i tinc que dir, en honor de totes les persones que formen part del Consell, que malgrat totes les circumstàncies que té cada persona que té un treball concret i d'alguna manera té aquesta funció en la seva vida, sí que té una dedicació molt, molt de cor i molt de cap també a el que és la responsabilitat d'haver sigut triat per a formar part d'aquest Consell. Tinc que agrair també, i en nom de totes les persones que estem així, l'atenció que ens dediquen, tant la presidenta com el cap de... com Alfred, perdona, que venen sempre que nosaltres necessitem que tindre una informació més directa o una informació més ampla de la seva tasca, que d'alguna manera acudissin al nostre Consell per a explicar-nos, contar-nos tot el que passa al voltant de ser temps que nosaltres estem plantejant, que tenim les queixes i plantejant aquesta comunicació. També tinc que fer referència a l'última vegada que ha participat en un acte del Consell de la Ràdio Televisió Valenciana, que va ser en la manifestació que va tindre lloc el dia 8 de març, en el que estiguérem en una pancarta. Ben és cert que no es poguessin manejar del puesto, i això té una notícia bona i una té també dos parts. La part bona és que n'hi havia tanta gent a la manifestació que no poguessin avançar, i la part negativa és que ens haguera agradat, i tant, ahir tinc jo a una de les que ens feren companyia, ens haguera agradat arribar a algun puesto a la meta, per dir-ho d'alguna manera, perquè quan te claves en una cosa, el que tens ganes és d'arribar a la meta. Dins d'aquest informe n'hi ha unes suggerències que hem fet a partir de la nostra presència en les Corts Valencianes i també de la nostra presència en la comissió que té per finalitat el canvi, la reforma de la llei dels mitjans de comunicació. No sé què més podria dir, sí, que és molt interessant i, a veure, la cultura, o sigui, el mitjà de comunicació forma part de la cultura. I justament en l'últim punt d'aquest informe n'hi ha un desenvolupament molt interessant i molt positiu en relació a el que significa la cultura i la relació que té la cultura als mitjans de comunicació, d'alguna forma, i la responsabilitat. A mi m'agradaria que en aquests temes de responsabilitat i de transparència i de formar a la ciutadania fórem cridaners. I així, d'alguna forma, n'hi ha vegades que per arribar a un programa que se pot dir, entre cometes, que té un interès cultural, pot ser que no siga multidimensional, però sí que interessa des del que se considera la cultura, moltes vegades hem d'arribar a l'última hora, furtar-li hores al somni per a veure aquest programa que és el que d'alguna manera transmetix els interessos culturals de caràcter general, que no s'oblidem i estic repetint moltes vegades, són part fonamental i fundamental dels mitjans de comunicació. En les nostres memòries, que ja esta va ser la quarta de l'any passat, són la prova de la nostra assistència. I faig una pregunta. La nostra assistència és prou coneguda? Estic aquí per ajudar-te. Puedes, no? Que mos ajude a tots.
a tot el món. Bon, pues això, la nostra assistència per acolguda, la gent coneix lo que existeix un Consell de la Ciutadania. Fa molt poquet va estar en una compareixència o en una xerrada d'una persona que pertany al govern de la Comunitat Valenciana i n'hi havia la gent de la conselleria corresponent que estava col·locant, ubicant a la gent d'acord en la seva importància pública i li vaig preguntar, conegueu el Consell de la Ciutadania? I me van contestar, Mandé, que no se coneix el Consell de la Ciutadania. Les conselleries, els aparatos de poder que tenim a la Comunitat Valenciana no saben res de la nostra existència. De qui és la responsabilitat? S'ha repartir. I res més, m'agradaria ja que compartiren amb mi les persones que van a fer una informació més detallada d'alguns espais i d'algunes parts d'aquest informe. Moltes gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies, Júlia, Maria Iglesias i Alfred Costa. Anem a passar ara ja a la presentació de l'informe pròpiament dit. Una vegada finalitze la presentació, tindrem l'informe publicat en la pàgina web de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació. Ara passarem a la presentació de l'informe que consta dels punts que estem veient ara mateix en pantalla. Lucía Peris es posarà la part referent a la gestió de queixes i suggeriments i José Ignacio Pastor ens explicarà la informació que apareix en l'informe sobre l'autoregulació i el dret d'accés de la ciutadania als mitjans de comunicació. Com vulgueu, podeu començar. Gràcies. Bon dia a tots i a totes i benvinguts. Bueno, jo anem a procedir a informar de les queixes i suggeriments que s'han rebut per el Consell de la Ciutadania, especialment el nombre, els motius, així com la gestió que s'ha fet des del Consell de la Ciutadania. Com acaba de comentar la companya Eva, en breu disposareu de l'informe en la pàgina web de la corporació, per tant, simplement destacarem aquelles dades que considerem més importants. Bueno, anem a passar unes diapositives perquè siga més clarificador. La primera que podem veure és que durant l'any 2021 ha hagut una disminució de les queixes i suggeriments rebuts en el Consell de la Ciutadania si ho comparem en l'any 2020. Concretament, en el tema de les queixes seria un 68% menys i en el cas dels suggeriments s'han rebut 23,5% menys que l'any 2020. En aquesta següent diapositiva que ara passarem, anem a informar dels mitjans de recepció de les queixes i dels suggeriments. I com podeu comprovar, és el formulari de la web que té el Consell de la Ciutadania, el sistema més utilitzat per la ciutadania. En segon lloc, la ciutadania utilitza un propi correu que disposem els membres per a fer aquelles aportacions o fer les queixes que així ho consideren. I ja en una mínima o en poquetes ocasions s'utilitzen altres correus, com podria ser el correu de qualsevol correu d'apunt o qualsevol correu de la corporació, però que sí, tenim que dir que ràpidament, quan arriben a aquests correus, es el fan arribar als membres del Consell de la Ciutadania. En la següent diapositiva, anem a informar de sobretot quines són les queixes i els suggeriments més habituals. El primer punt, que és, com no, es demana l'emissió de determinats programes. Per exemple, un poc per a destacar, programes de concerts de música, programes que estiguin relacionats amb les societats musicals i també, com ha dit en la presentació la presidenta, també hem tingut felicitacions, per exemple, en el programa de
Tresors amb història, que també hem tingut felicitacions per l'emissió d'aquest programa. En el segon punt és està relacionat amb el descontent en els canvis de programació. Ahir, doncs, per exemple, un poc per fer-se una idea, doncs, en el canvi d'horari d'un programa de ràdio, que seria línia de fons, també els canvis que es van fer en la programació de vesprada i també hem rebut alguns relacionats en que quan arriba l'estiu doncs, hi ha canvis en la programació, sobretot en la informació que es fa pel matí, no? I els informatius que n'hi ha pel matí en la televisió. En el tercer punt seria la cobertura o no cobertura de determinades informacions. També hem rebut suggeriments i queixes relacionades en este sector o en aquesta àrea i sobretot doncs, demanen que es cobert que des dels informatius o des d'algun programa es cobrisca determinada informació. Doncs, per exemple, les manifestacions que va haver en el camp o que hi haguera més informació sobre el canvi climàtic. I el quart apartat seria suggeriments relacionats amb les misses. Ahir es concentra en dos períodes, concretament en el mes de juny i d'octubre es van rebre els suggeriments i tots estaven relacionats, coincidint pues, en l'anunci d'eliminar des de la programació pues, la retransmissió dels actes litúrgics. I ja l'últim apartat seria la sol·licitud de que s'emeta pues, determinades sèries o pel·lícules. No? En aquest cas, pues, destacar pues, que s'ha demanat que la segona temporada d'una sèrie que es deia Historietes Medievals, que es feia, crec, recordar pel matí, la reposició de la famosa sèrie Bonanza, Detectiu Conan, l'Alqueria Blanca, que va tornar, Herència de Sang o Bola del Drac, és a dir, serien les més destacables. Com ja en aquest gràfic podeu veure un poc com s'han rebut permisos, no? Com he dit abans, seria el mes de juny i el mes d'octubre, en diferència, el moment de més suggeriments, que no queixes, suggeriments. I llevat d'aquests dos mesos, la tendència es manté com a, durant tots els mesos, més o menys, el mateix nombre de suggeriments i de queixes. En quant a l'idioma que han utilitzat la ciutadania per a dirigir-se en queixes i aportacions o suggeriments al Consell de la Ciutadania ha sigut el valencià. Ha tornat. Durant l'any 2021 és l'idioma més utilitzat, a diferència de l'any passat, en el 2020, que va ser el castellà. I ja esta última diapositiva donem informació sobre quina és la situació actual dels expedients que hem rebut durant l'any 2021 i com podeu veure, n'hi ha 233 que estan tramitats i per tant tancats, 364 de les queixes i suggeriments rebuts no s'han pogut respondre perquè l'usuari, la usuària, no ens ha facilitat un correu electrònic i, per tant, és impossible una contestació. No obstant això, es comptabilitza, es parla i es dona a conèixer a la direcció i a la presidència. I 24 dels que hem rebut, a la data d'elaboració d'aquest informe, estaven pendents. I ja un poc així, per si és d'interès, un poc el perfil seria quin és el perfil de la ciutadania que fa queixes o suggeriments. Doncs pues mira, serien dones majors de 45 anys i de la província de València. Seria el perfil d'aquelles persones que es faciliten aquesta informació, perquè no és una informació obligatòria i, per tant, n'hi ha molts que no es donen aquesta informació personal. I ja, si hi ha alguna pregunta o més endavant, gràcies per la vostra atenció.
Sí, José Ignacio Pastor, con Buigues. Hola, bon dia a totes i a tots i gràcies per el vostre interès. Com vegeu, i ha comentat la presidenta, tindreu després accés a l'informe. Hem elegit, que era complicat elegir alguns temes per aprofundir més, però l'informe porta molta més documentació. Jo me vaig a referir a dos aspectes que són capdals en el treball que hem fet en el Consell de la Ciutadania. Un tema és el dret d'accés de la ciutadania als mitjans de comunicació públics. Això és algo que pareix que és una entelèquia, de fet, varen valorar que a vegades no s'entén. És un dret constitucional de l'accés de la ciutadania i especialment la organitzada als mitjans de comunicació públics. I hem constatat que en Espanya no s'ha avançat massa en aquesta aplicació d'aquest dret d'accés i, per tant, hem fet un tema central del Consell de Ciutadania. Clar, Consell de Ciutadania, dret d'accés de la ciutadania, sembla clar. Hem continuat treballant en el full de ruta que ens van plantejar en l'anterior informe. Hem fet distintes accions que ara vos nomene i plantegem també algunes qüestions de futur. Hem creat un repositori de documentació dins del treball que tenim. Tenim un treball col·laboratiu a través de TIM, que ofereix la pròpia corporació, i hem posat documentació, articles, investigacions relacionades al dret d'accés, així com les normatives o les poques normatives existents en alguns mitjans públics com Televisió Espanyola, TV3, etc. Això és un treball que hem fet. Ens hem coordinat també el Consell d'Informatius. Ha sigut molt interessant una reunió per a plantejar la qüestió conjunta. Ens hem coordinat amb l'equip de direcció i agraïm a Alfred Costa i a Albert Vicent, que com a responsable de projecció social, que han escoltat les línies que volem posar en marxa. Des del Consell de Ciutadania hem plantejat també al Consell Rector, tant a Marc com a Alfred, en les reunions que hem mantingut, la conveniència d'incloure l'anàlisi de la presència de la societat civil organitzada que s'encarrega a GFK, que és una empresa que fa l'estudi de presència en els mitjans, però també que no fora soles de les personalitats, sinó també de la ciutadania. Aquest estudi se fa en retard i tots esperem el proper estudi per atindre'n. No? S'ha fet els primers contactes d'un projecte que estem molt il·lusionats i il·lusionades, que és el projecte de Qui és qui. El Qui és qui se tracta de tindre una base de dades que ja existís moltes vegades en cada un dels membres d'informatius, etc. Per quan hi ha una notícia, qui se li pregunta. S'ha avançat en coses com els convenis que té la pròpia Direcció General que ha creat amb determinades organitzacions, coordinadora de ONGDs, etc. Però volem anar més enllà i ser qui és qui per a tindre una espècie d'etiquetat de què temàtiques tracta aquesta societat civil organitzada i, per tant, facilitar molt el treball dels informatius, dels periodistes i demés. La reunió del Consell d'Informatius era per a veure que no estàvem invadint la llibertat de premsa en aquest sentit i al revés, ens van dir que estaven encantats. Hem fet contactes ja a nivell tecnològic i a nivell d'alguna gent. Avui mateix tenim una reunió amb el Departament de Documentació de la Casa perquè és molt important què podem fer així dins i si fa falta subcontractar o mirar fora. I, per tant, el Qui és qui pensem que serà un model, pot ser un model molt innovador per a tota Espanya del dret d'accés. Hem plantejat també la qüestió del dret d'accés a la Direcció General de Participació de la Generalitat Valenciana i tinc que dir que hem participat en els debats que s'han fet previs al avantprojecte de llei de participació ciutadana i és un tema que tot el món ha coincidit, tot el moviment associatiu ha coincidit que és important que estigui contemplat en aquesta futura llei. Continuem també plantejant l'oportunitat de realitzar una jornada en suport del Consell Rector. Ja en la primera reunió que van tindre el Consell Rector ja fa anys van plantejar, la pandèmia ha impedit, però esperem que puguem realitzar aquesta jornada. I hem realitzat una sèrie d'entrevistes amb responsables i referents del món del dret d'accés. En concret, el primer que hem fet ha sigut entrevistar al president del Consell de l'Audiovisual d'Andalusia, Antonio Checa, i a la vicepresidenta del Consell de l'Audiovisual de Catalunya, Carmen Figueres. Teniu la documentació plantejada així
I inclús, si teniu algun interès, Àlvar Peris, que ens fa el favor també d'estar i agrair la presència com a membre del Consell Audiovisual, podem posar a vostra disposició inclús les gravacions de les entrevistes que hem fet. No? Ara tenim previst continuar en aquestes entrevistes en professionals de distints tipus i, a partir d'ahir, el repte que tenim ara és sentar-nos directament amb el Consell Rector i amb la Direcció General per a fer algo que al principi pareixia que era el que teníem que fer, que era crear una normativa i un procediment regulador per al dret d'accés. Però això hem vist l'experiència que n'hi ha en altres televisions públiques que no ha funcionat. Són programes que no tenen ànima. I pensem que n'hi ha que fer això, però n'hi ha que impregnar tota la programació, tota la graella de la presència d'entitats, que s'està fent, i el que volem és aquesta avaluació de GFK i tal, de què està apareixent en els mitjans. Acaba dient que el dret d'accés a la informació, el dret d'accés als mitjans de comunicació per banda de la ciutadania, és també un dret d'accés a la informació, és un dret a la llibertat d'informació. La major part d'entitats, que són entitats no lucratives que treballen per al bé comú, tenen una sèrie d'opinions per a millorar la societat i com a ciutadans també és important conèixer aquesta informació. És a dir, que estem parlant del dret d'accés dels ciutadans organitzats, però també estem parlant del dret a la informació de contrastada, independent, etc. Bé, aquesta seria la qüestió. Teniu ahí més documentació del dret d'accés i esperem que si algú dels presents o coneixeu gent que està interessada en treballar, este grup de treball està obert per a contactar, crear aliances, complicitats, etc. L'altra qüestió que vull informar-vos és el tema de l'autorregulació i la programació audiovisual en la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació. Estem en un moment de canvis fulgurants, estem en un moment d'un procés de debat de la Llei General de la Comunicació Audiovisual, que estableix una sèrie d'elements i van a suposar un nou canvi del marc normatiu espanyol. Estem en un Consell de l'Audiovisual que va començar a funcionar en el 4 d'agost. Hem demanat reunions en ell, però encara estan posant-se en marxa perquè pensem que això és important. Estem en una situació òptima perquè la corporació ha desenvolupat una sèrie de mesures de còdics molt avançats des del llibre d'estil, que tenim un apartat en què hem participat també en el llibre d'estil, fins a altres documents com el Codi per als Menors o la qüestió dels valors que se tenen que estar en la programació infantil. Això és un concepte, el tema d'autoregulació i corregulació, molt novedós. Europa està treballant ahí i el tema d'autoregulació que tinga la corporació té que estar refrendat també per el Consell Valencià de l'Audiovisual, que haurà de vigilar com a entitat normativa i ser funcionament. Pensem que és molt interessant continuar avançant en la línia que n'hi ha. Hem plantejat, com estem plantejant també algunes de les entitats que formen part del Consell de Ciutadania, una sèrie d'esmenes al projecte de llei, en el sentit de que els codis d'autoregulació no siguin únicament de la pròpia institució, sinó que se tinguin en compte associacions de consumidors. Tenim dos associacions potents de consumidors representades en el Consell Audiovisual, però també altres entitats. És a dir, que fer seu aquest codi d'autoregulació. Sí que hem detectat que és poc conegut i pensem que hauria de fer un esforç de divulgació d'aquestes mesures que tenim d'autoregulació, que en ocasions, com us ha explicat el director general, va en contra a vegades de la qüestió econòmica, perquè tenim una regulació sobre la publicitat molt potent i molt de protectora de persones vulnerables, etc., que no tenen altres mitjans, però, per tant, traure pit que és un servei públic i, per tant, pensem que cal defensar més això. I, per últim, dir-vos que hem estat estudiant, i inclús el Consell Rector, en la figura de Maria Lozano, va estar present, també la presidenta, en una sèrie de jornades que també alguns, com tenim activitat d'altra gorra, sobre autorregulació, regulació i oportunitats d'aquesta regulació per a les persones vulnerables. Tenim la sort que en la Comunitat Valenciana tenim un agent de psiquiatria que porta temps fent un estudi, no sé si és el sistema o no. En aquests moments només és obligatori classificar el tema d'edat dels productes audiovisuals, però es comencen a existir altres sistemes, com en l'ICA
ja planteja un tema sobre igualtat de gènere que se pot tindre en compte a l'hora de contractació com a valors no en els concursos o en les crides que se fan i demés, o, per exemple, el tema de valors en general. Nosaltres plantegem un sistema que, tinc que dir, que fixant-se en el que ha passat en els videojocs sabeu que els holandesos varen crear el Código PEGI i ha triomfat en tot el món. Tenim així uns valencians potents com el Clever Code, que pot ser un sistema o qualsevol altre. És a dir, per ahir creguem que con el Consell d'Audiovisual és molt important, perquè si els productores valencianes, els mitjans de comunicació públics, l'Institut Valencià de Cultura, etc., adoptaran un codi de qualitat, estem parlant sempre d'autoregulació i un segell de qualitat, podria ser molt interessant com una opció competitiva, però també una opció per a orientar a famílies, a orientar a la ciutadania per a veure. I jo vos preguntaria a tots que si aquest codi, a més, poguera estar en algun altre lloc, quantes hores heu passat decidint que anàveu a veure Netflix a la carta o en HBO, etc. És a dir, una orientació que podia ser interessant i podia ser una de les primeres televisions públiques en tindre un sistema de segell de qualitat dels productes audiovisuals. I res més, són les línies que hem treballat i que continuarem treballant i que estem ja treballant, perquè bueno, estem a març ja i estem treballant. Moltes gràcies. Bueno, pues moltes gràcies a tu, que tens una personalitat exuberant i ho demostres en cada cosa que fas. Ara, moltíssimes gràcies. Una inclusiva. Sí. Moltíssimes gràcies. Sí, ara entrarà Núria Tendeiro. Que passa, que no teníem posat la cosa aquesta. Ja està, no? Que comentarà la part dedicada a la comunicació inclusiva i l'accessibilitat als mitjans de comunicació. Núria, quan vulguis. Hola. Bon dia. Me sentiu, no? Moltes gràcies a tots i a totes. Bé, pues, jo vaig a presentar un dels apartats de l'informe que parla de la comunicació inclusiva. Tots els informes que hem fet fins ara sempre hem volgut respectar l'apartat per a una comunicació inclusiva, perquè som representants de moltes entitats que treballen per la inclusió i la diversitat en la Comunitat Valenciana. I, per tant, bueno, en aquest cas, en l'informe del 2021, hem volgut fer-se ressò d'una reclamació que ens va arribar a partir d'ELIX, que és la Federació d'Associacions per la Integració de Persones Sordes Oralistes de la Comunitat Valenciana. Ens va arribar a través de la plataforma del tercer sector i parla de l'accessibilitat universal a la informació, especialment del cas de les persones sordes oralistes, que són les que es comuniquen de forma oral, i el seu accés a la informació bàsica. El Consell ha identificat, mitjançant la reclamació d'aquestes entitats, l'existència de llacunes informatives importants al servei de l'ens públic durant l'any 21, durant l'any 2021, que van impossibilitar d'alguna forma que en els moments de més incertidumbres, de més incertidumbre de la pandèmia, els moments més delicats, doncs que n'hi hagueren persones amb discapacitat auditiva, especialment les que vos comente, el cas de les persones sordes oralistes, que no pogueren tindre accés a informació de rellevància en el context de la pandèmia i sobretot en l'evolució i en els canvis normatius que van succeir a conseqüència de les diferents zones pandèmiques i pics de la malaltia que se van registrar. Pues, vos he de comentar que n'hi ha 100.000 persones sordes que viuen a la Comunitat Valenciana, el 95% de les quals són persones sordes oralistes. En la majoria de casos es comuniquen oralment gràcies a la tecnologia. La resta de persones sordes amb discapacitat auditiva es comuniquen mitjançant la llengua de signes. Per tant, què ens reclamen des d'aquestes associacions, des de la PTS, la Plataforma del Tercer Sector de la Comunitat Valenciana? Pues, ens demanen... Això és un problema, vos he de dir, que no només afecta a Punt Media. En general, en les rodes de premsa, l'any passat també va ser una reclamació que ens feia
ens fan aquestes entitats, no només a Punt Media, en serveis públics informatius, sinó en les rodes de premsa de la pròpia Conselleria de Sanitat, tampoc se valen incloure les reclamacions o aquesta accessibilitat de les persones oralistes que varen tindre que informar-se a través de la pròpia ELIX, que és la Federació d'Associacions que integra les entitats d'aquesta malaltia, no? Per tant, la impossibilitat d'accedir a la informació no només és un problema que repercuteix en el servei informatiu públic d'Apunt, sinó en general en tots els serveis informatius també de l'administració autonòmica. Per tant, què és el que ens reclamaven aquestes entitats mitjançant de la seva, els seus suggeriments i els seus aportes? Pues que efectivament cal redoblar o continuar en els esforços d'accessibilitat de les persones amb discapacitat auditiva mitjançant la persona intèrprete del llenguatge de signes, però per a les persones sordes oralistes lo més important és que la informació estiga subtitulada en directe, pues mitjançant una eina que és l'estenotípia, que l'utilitza ja moltíssima gent, que és un sistema d'escriptura ràpida, ¿vale? que possibilita la transcripció d'informació verbal a un programa instal·lat en un ordenador informatitzat, ¿vale? Però també se pot subtitular en programes en diferit, en programes offline o enllaunats bueno, que poden estar accessibles a la pàgina web d'Apunt. A més, aquestes persones ens diuen que si se subtitulara especialment les informacions més rellevants, però també aquells programes que pues, poden estar vistos en la web a posteriori, no? En programes d'en diferit o en offline, pues, esa informació podria estar accessible per a aquelles persones que no només tenen el problema de l'audició, sinó també per a aquelles persones que volen estudiar la nostra llengua, les persones estrangeres que volen estudiar la llengua, les persones d'altres territoris de l'Estat, inclús les pròpies persones valencianes que estan estudiant el valencià. Per tant, la subtitulació seria una eina molt interessant per a poder fer accessible la informació, especialment de moments importants de rellevància, com varen ser l'any passat, pues, tots els canvis normatius relacionats amb la pandèmia, però també per a un públic més majoritari que està interessat en conèixer la nostra llengua i aprendre'l. Després, un altre dels suggeriments que ens plantejaven, ja no sols per a les persones amb problemes que vol usuàries o l'audiència, sinó també per a que les persones sordes oralistes puguen participar o accedir a l'ENS des d'un punt de vista també protagonista, com a professionals, com a contertulis, com a persones que puguen fer declaracions als periodistes, ens reclamen també una altra eina que és el bucle magnètic, que és un sistema de so que transforma la senyal d'àudio en un camp magnètic que és captat per una sèrie d'audífons, ¿vale? Que és una qüestió tècnica, a més és una eina que és transportable, el bucle magnètic pot ser un bucle fixe en un estudi, però pot ser transportable pel carrer, vull dir que se pot transportar. I això permetria, perquè este bucle magnètic el que fa és que la senyal que transmetix, ¿vale? És captat per una sèrie d'audífons específics que la persona que els porta es sent perfectament a qualsevol de les persones que l'interpel·len. No? I aleshores, des de periodistes que puguen tindre aquesta malaltia, con tertulis que vulguin o que estiguen interessats o que puguen participar en una tertúlia i que tinguin aquesta problemàtica, podrien participar en totes les garanties i en tot el seu dret d'accés, com bé comentava el nostre company José Ignacio, són eines que són fàcilment desenvolupables en un ens com és Apunt Media
i que bueno, requereixen d'una tècnica, però que totes les entitats, especialment ELIS, estarien disposades a ajudar en tot el possible per a que aquestes 100.000 persones sordes que viuen a la Comunitat Valenciana pues, puguen tindre aquest accés general a la informació bàsica i de rellevància, especialment pues, en contextos de pandèmia com ha sigut aquests dos últims anys. Gràcies, ja no tinc res més a dir, a no ser que vulgueu comentar alguna coseta. Moltíssimes gràcies, Núria. Bé, pues ara passaríem al... Sí, digues, Júlia. Segon. Abans de passar a lo que siga, voldria donar-li les gràcies i tindre el reconeixement de tot el Consell de la Ciutadania, de Rafael Aguilar Agustí, que està ahí darrere també en tu, però que d'alguna manera ha sigut una part important de la nostra... de la nostra vida quotidiana i de tot el que hem pogut fer, que ens ha facilitat molt la nostra tasca i inclús jo crec que més enllà de lo que podia ser una persona funcionària en tot el respecte, però que ha passat també la seua personalitat i tot el seu cap en lo que és la vida del Consell de la Ciutadania des de que ella ha format part com a secretari d'este òrgan. Moltes gràcies, Rafa. Molt bé, Julià, ahí queda ese agraïment. I ara passaríem al torn de preguntes. Explicaré un poc com funciona i com ens anem a organitzar. Podem fer preguntes les persones que estan presencials i les persones que estan per videoconferència. Totes les persones que estan connectades estan ara mateix en el micro silenciat. La persona que vulgui fer una pregunta pot dir-ho en el chat per a videoconferència i li donarem pas per ordre. En aquest moment heu d'obrir vosaltres, cada un, el micròfon de les persones que estiguin connectades per a fer la vostra pregunta. És important, estem en un entorn virtual, que siguin preguntes curtes i concretes. Una vegada que acabeu de fer la pregunta, heu de silenciar el micròfon per a que no interferisca en les preguntes de les altres persones. I res més, només demanar-vos que estem en un entorn en línia, les coses a vegades són complicades, n'hi ha dificultats i, per tant, pues demanem comprensió i paciència i anirem fent. I ara, si algú vol fer alguna pregunta, tant si està així de cara presencial com per videoconferència, pues quedem a l'espera. Gràcies. Hola, Dolors, sí, un segonet i te vaig a donar. Hola, Dolors López, quan vulguis. Dolors, t'has d'obrir tu el micròfon per a poder fer la pregunta que te puguem escoltar. Hola, perdoneu, tenim un problema en Dolors que no... Dolors, has de obrir-te tu el micro per a poder hablar. Si vols fer la pregunta per el chat, jo la puc traslladar, si no pots obrir-te el micro.
ja has dit tu. Bueno, no saben quin problema té Dolors, només volia saludar a les persones que estan així, de caràcter presencial. Si algú més per paler, allò tan important. Estic llegint el xat que està deixant, que està dient ella. Ana Jimeno, volia fer alguna pregunta. Ana, quan vulguis. Hola, bon dia. No sé si se m'escolta bé, disculpeu. No puc ficar la càmera per a que te pugueu veure. S'escolta, Anna, s'escolta molt bé. Gràcies. Bé, jo sóc membre del Consell de l'Audiovisual de la Comunitat Valenciana, per si hi ha algú que no em coneix, i sols agrair-vos la vostra feina i dir-vos que, bueno, que estic desitjant que puguem retrobar-nos també en altre espai i com iniciar pues, una col·laboració, un intercanvi d'informacions, experiències, perspectives, projectes per a poder, bueno, avançar en totes aquestes coses que ens heu mostrat i que en les que esteu treballant i que m'han semblat doncs, molt interessants. Nosaltres ara estem sobretot tractant d'armar l'estructura del Consell de l'Audiovisual, perquè ja sabeu que encara és nou i no tenim personal, encara estem sense aterrar al local a Castelló, on hem d'instal·lar-nos definitivament. I, bueno, i estem treballant sobretot en la Llei General de l'Audiovisual per tal de presentar el nostre informe i especialment i tractant d'impulsar diferents comissions per a abordar diferents temàtiques que afecten al sector. Però, bueno, sobretot era agrair-vos la feina i dir-vos que desitge que encetem una llarga experiència de col·laboració. I això és tot. Pues t'agraïm molt la teva intervenció i és el que pensem, la possibilitat de tindre una col·laboració, com ha comentat d'una manera ampla José Ignacio, i a més així el representant del vostre Consell Rector, i estem esperant a veure si quan pugui ser, si podem tindre una reunió conjunta. Bueno, moltíssimes gràcies. Algú que estigui connectat o presencial vol fer alguna pregunta més? Tenim una persona que està alçant la mà. Sí. Hola, bon dia. Jo voldria donar les gràcies al Consell de la Ciutadania per l'informe que ens ha presentat i comentar que estic plenament d'acord amb un dels temes que s'han posat damunt la taula i que desperta i s'interès com no pot ser d'una altra manera, perquè la ciutadania som tots i jo diria que molt especialment aquelles persones que tenen capacitats diferents, tenen situacions diferents i de vegades els resulta una miqueta més complicat accedir als mitjans. M'estic referint a tot el tema de l'accessibilitat que ha posat la companya damunt la taula. I sí que voldria, com a representant vostre que sóc en el Consell Rector, dir-vos que ahir treballem des de fa molt de temps a l'Unison i que justament una de les coses, un dels aspectes que hem estat treballant i que continuarem justament treballant és tot el tema de la subtitulació. La subtitulació té moltes vessants, s'han posat de manifest. En principi, perquè el tema del disseny per a tots és el que un poc la peça clau que vertebra un poquet tota aquesta idea, no? El disseny per a tots. I dins d'aquest disseny per a tots és que fins i tot estem treballant en un projecte d'investigació amb gent de la Politècnica i amb gent de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua per a anar més enllà del que la llei ens diu que hem de fer, perquè ja anem més enllà del que la llei ens obliga a fer. Però és que ho fem amb molt de gust perquè pensem que han d'arribar a tothom. I en aquest sentit, dir-vos que tenim un projecte endavant, que estem treballant
i que la subtitulació cada vegada serà més i millor. Jo crec que això és una molt bona notícia. Molt bé, moltíssimes gràcies. Perdoneu, tenim a Dolors López, que volia intervindre, que ara pot intervindre, ha aconseguit resoldre el problema. Com vulguis, Dolors. Gràcies. Me sentiu ara? Sí? Va, almenys. Va. Sí, sí. Era un problema de configuració d'aquest ordinador que és diferent. Val. Gràcies. En principi, per supost, salutacions i agrair el treball que feu, que és un gran treball. Evidentment, tindre ulls fora del que ho fa és una situació que sempre s'agraeix per a poder il·luminar allò que no se veu quan estem dins de tot el que és el dia a dia. Esta finestra a la ciutadania jo crec que ens reivindica i que ens dona la possibilitat d'anar atenent a les demandes que la societat té. Sabeu que sóc la vicepresidenta del Consell de l'Audiovisual i que, com ha dit la meva companya Anna i suposo que Albert també, estem iniciant a tota màquina, però en tot l'esforç, que significa un organisme que encara no existia, una institució, i que per a nosaltres és molt important tot el que pugui significar un altaveu de la ciutadania, una connexió real en la societat. El tema de l'accessibilitat, el tema del caràcter formatiu dels mitjans de comunicació, sabeu que personalment m'ocupa i em preocupa. L'alfabetització mediàtica és alguna cosa que va rondant per el que esteu dient i en el que estem treballant conjuntament i pronte, pues, hi seran coses. Els codis, els tractaments de les notícies és fonamental que puguem treballar en aquest camí perquè realment és important de cara a la visibilització i a la prevenció de moltes de les lacres que pesen encara sobre la societat, el poder tindre aquestes finestres que ens diuen com i què, no? I així és que agrair novament el vostre treball i, per supost, només puguem fer una reunió conjunta que segur que ens aportarà moltíssimes idees i moltíssimes formes de poder abordar situacions que unes són urgents i altres són importants. Gràcies, bon dia i bon treball. Pues en nom de tot el Consell de la Ciutadania te donem les gràcies, com a totes les persones que també han intervingut i que s'han oferit o que d'alguna manera tenim en mans una col·laboració que serà més o menys fructífera segons els interessa a les dues parts, però que d'entrada nosaltres totes les comunicacions o tota la informació que pugui vindre d'òrgans com l'Acadèmia Valenciana de la Llengua o com el vostre Consell seran benvingudes i crec que parlen en nom de tots i de totes les persones que estem en el Consell de la Ciutadania. Moltes gràcies. No sé si hi ha alguna pregunta més. En el chat no tenim més qüestions. No sé si algú vol fer alguna pregunta més, si està així, de caràcter presencial. Si voleu dir alguna cosa, si no, podem donar per acabada la presentació. Moltíssimes gràcies a tots els que s'han connectat, totes les persones que estan així i al Consell de la Ciutadania pel seu treball. Bon dia i moltes gràcies. Sí.